Hola de nou. Suma i resta de monomis. Primer de tot, una cosa que ha de quedar clara. 3xi, val? Quan jo escric en un monomi 3xi, en realitat el que estic escrivint és 3 per x per y. Val? I de forma reduïda escrivim, o simplificada, si voleu, 3xi. Està clar? Un concepte que és molt important és el de monomis semblants. Si tinc dos monomis, diré que són semblants quan la part literal coincideix. Anem a veure un exemple. Que això que acabo de dir, encara que hem vist la introducció i hem treballat la part literal, ara, veritat, mireu, la part literal de 2x i 3x, la part literal eren les lletres. Com que esta part literal i esta part literal són iguals, és a dir, és x, els monomis sí són semblants. En este cas, la part literal és x al quadrat i esta és x. X al quadrat no és el mateix que x. Per tant, estos dos monomis no són semblants. I 4x al quadrat i 2x al quadrat, la part literal coincideix, per tant, sí que són monomis semblants. Molt bé. I això dels monomis semblants, ara veurem per què. Perquè si no són semblants, no els podrem sumar. I explicarem ara després per què. És una cosa que vos costa, d'acord? Jo m'agradaria que quedase clar el per què, però si no s'entén el per què, pot ser que en propers cursos o més endavant quede més clar. Però jo intentaré que s'explique. De totes maneres, el que més m'interessa és que la mecànica quede clara, que sapiguem operar, val? Per tant, de moment, dos monomis semblants es poden sumar o restar. I com fem la suma o la resta? Mireu, 3x més 2x és igual a 5x. I per què? Perquè el 3 més el 2 dona 5. El que fem per a sumar dos monomis és sumar els coeficients. El 3 més el 2 és 5, val? O sigui, 3 més 2. Com faria esta resta? 6x menys 2x. Simplement faig la resta de coeficients. 6 menys 2 és 4, per tant, el resultat és 4x. I, per exemple, 4x al quadrat més 2xy al quadrat, hem quedat que també són monomis semblants, perquè la part literal és idèntica, i el que faig per a sumar-los és sumar els coeficients, 4 més 2, que són 6, i en la part literal no faig res, és la mateixa. Val? Molt bé. I 2x al quadrat i 2x, com que no són semblants, perquè, com hem quedat, per exemple, així, val? És un exemple paregut, no tenen la mateixa part literal. Una és x al quadrat i l'altra és x. Per tant, no es poden sumar. I el que se diu és que queda indicat. Això és el que m'interessa que quede clar. Val? La mecànica, sumem els coeficients, la part literal se manté, ja està. Punt. Que no són semblants, no se poden sumar. Val? Molt bé. A partir d'ara, per què? Mireu, si jo tinc 5 més 5 més 5, això és una suma repetida i es pot simbolitzar com 3 per 5. Veritat? Si tinc 5 més 5 més 5, un total de 20 voltes, el que faig és escriure 20 per 5, val? Perquè la multiplicació és una suma repetida. Molt bé. I si jo tinc, en lloc de 5, 5 més 5 més 5, tinc x més x més x, també és una suma repetida. És a dir, puc escriure 3 voltes per x, perquè recordeu que 3x en realitat és 3 per x. Val? És el mateix raonament. Val? El mateix raonament. I si tinc 3x més 2x, doncs 3x era x més x, veritat? Acabem de veure. I 2x és la suma repetida de x més x. Molt bé. Si ho escric en esta línia, en realitat el que tinc és x més x més x més x més x 5 voltes. Per tant, és la suma repetida de 5x. El resultat ha de ser 5x. Val? Aquesta és l'explicació.
Molt bé. I per què no puc sumar 2x al quadrat més 2x? Això és el que més vos costa en diferència. Anem a veure si sóc capaç d'explicar-ho. Mireu, 2x al quadrat hem quedat que és 2 per x al quadrat. O sigui, això en realitat és un producte. Per tant, és la suma repetida de x al quadrat més x al quadrat. I 2x és el mateix, és un producte de 2 per x. És a dir, 2x és igual a x més x. És la suma repetida de dos sumants. Val? Molt bé. I ara jo vos dic, i això? De la mateixa manera que hem fet així? Si ho intente sumar, veieu una suma repetida? No. Si jo tinc x més x més x més x, sí. Una suma repetida de la x que se repeteix 5 o 20 voltes o el que vulgueu. Però així tinc una suma repetida de la x al quadrat i una suma repetida de la x. Per tant, no puc escriure que això és 4x o que és 4x al quadrat. No puc. Val? Mireu, un exemple. Imagineu que la x en realitat és 5. Per tant, x al quadrat serà 25. Val? Perquè x al quadrat és 5 per 5. Per tant, tinc aquesta mateixa estructura, La x al quadrat és 25. La x al quadrat és 25. I li vull sumar la x, que val 5 i val 5. Val? Està clar, no? Si la x val 5, la x al quadrat ha de valer 5 per 5, que són 25. Per tant, ara ja agarro i dic, val, lo de la suma repetida i la multiplicació. Vinga. 25, 25, 5 i 5. No. Això és 4 per 5? No és 4 per 5, perquè només n'hi ha 2 5. 4 per 25? Tampoc. Només n'hi ha 2 25. Com a molt, podria dir que és una suma repetida de 25 2 voltes i una suma repetida de 5 2 voltes. Però ja està. Però bueno, és que això era el que tenia al principi del tot. Perdoneu, així a dalt. Val? El que passa que està substituït. Val? És exactament igual. L'única cosa que puc escriure és 2x al quadrat més 2x. Per tant, el que fiquem queda indicat. Val? És una forma de parlar. Si no ha quedat clar l'explicació del per què, més endavant la tornem a ficar, a veure si s'entén, perquè és tot molt abstracte. Val? És una part de la matèria que costa molt, perquè diguem, a la humanitat li ha costat 2.000 anys. Ara en 5 minuts jo us ho he explicat, evidentment no és tan senzill, val? Jo sé que costa, però podeu tractar d'intentar d'entendre-ho i si no s'entén, pues, més endavant, no vos preocupeu. El que ha de quedar clar és que quan dos monomis són semblants i quan no són semblants no se poden sumar. I si són semblants se poden sumar o restar simplement operant en els coeficients, sumant o restant els coeficients. Està clar? Doncs fins a la pròxima.